Però esta setmana ha hagut un periodista que el que ha fet és que ha començat a buscar i a explorar tots els programes electorals. I mireu, que Vox, que Ciudadanos i que el PP no se'n recorden de les Terres de l'Ebre i del Delta de l'Ebre, entra dins de lo previsible. Que Esquerra Republicana se'n recorde de forma tangencial, entra dins de lo previsible, però sap molt de greu. Ara, que Junts per Catalunya no faci absolutament cap menció, això vol dir una cosa claríssima. Primera, van presentar el programa tard i malament, la gent de les Terres de l'Ebre de Junts per Catalunya no pinta res a l'hora d'elaborar les seves propostes electorals i l'última setmana, quan la premsa els fica la cara roja perquè no tenen cap tipus de proposta al seu programa electoral, trauen un annex, un apèndix. La gent d'Esquerra Republicana, la gent de Junts per Catalunya han de saber que les Terres de l'Ebre no són un annex, no són un apèndix, formen part del país i volem estar en les propostes globals del país. No quan ens fiquen la cara roja traure un paperet dient i aquestes són les propostes de l'Ebre. Des del Partit Demòcrata, les nostres propostes en relació al Delta de l'Ebre les hem explicat, molt bé, i sabeu què passa? Que estan al programa electoral, per tant, se poden absolutament consultar. No cal fer annexes i no cal fer paperets per a inventar-se o penjar les xarxes quan t'han deixat una miqueta en el culet a l'aire.